Som l'Ada i la Carla, professora i alumna, o antiga professora i antiga alumna, i amb aquesta proposta nosaltres parlem del diàleg entre la indústria i la natura, parlem del dins i del fora i de com la llum, perquè ho fem a través de la llum, ens afecta l'espai en el que estem i afecta les nostres emocions. A través de fenòmens atmosfèrics que solen ser parats a contemplar, tractem els espais de pas com a espais on parar-se. Aquest projecte va començar fa cosa d'un any a l'Escola Massana, on jo estava assistint al professor i gran artista Tom Carr, que en la seva assignatura de Laboratori de Materials Llum. Es va organitzar un exercici que es feia juntament amb el Lab 36, amb la Natàlia Foguet. Va acabar sent un projecte juntament amb Screen Projects, amb la ISA i també amb Apollo. La nostra proposta per a aquest projecte d'AMA es diu Versus, són dues instal·lacions audiovisuals, una es diu 1.800 graus Kelvin i l'altra es diu 30.000 graus Kelvin. Parlen de la temperatura de la llum, posen en valor la llum, a través del fum li donen volum a la llum i també posen en valor el disseny. Aleshores, estan inspirades en els dissenys de la pròpia naturalesa, de l'atmosfera, dels astres o de Déu, per depèn de qui. El motiu d'aquest concepte principalment és també en honor a Tom Carr, el que ens ha ajuntat, ja que en la seva primera classe sempre parlàvem de com ens afecta la temperatura de la llum.